Hola a tots! Avui de vídeo toca el 50 coses sobre mi, ja que, no sé, el youtuber el crec necessari perquè em coneixeu més. I doncs res més i comencem. Em dic Esther Llobet Tambor, visc a Andorra, un petit país entre França i Espanya. Tinc una germana més petita que jo, que ja l'haureu vist en altres vídeos, us els deixo per aquí dalt, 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 dalt. Amics, tinc dos principals, que són grups d'amigues. El primer és el Motherfuckers, que si estan veient això ja ho sabran. I el segon és el XTBF, i bueno, que també ja ho sabran. El meu principal hobby és el patinatge. M'agrada molt i és com si estic enfadada per alguna cosa o per qualsevol cosa, és com que em desfogo en patinatge. Al temps lliure m'agrada molt quedar amb les amigues, jo que sé, anar al cine amb elles o fer videotrucada o com es digui. El meu idioma amb el que parlo és català. I molta gent m'ha dit, ai, fas els vídeos en català i llavors no tindrà tanta gent. Bueno, m'és igual, és el meu idioma i jo parlaré el català. Entre platja i piscina m'agrada més la platja perquè és com més a l'aire lliure. M'agrada molt fer fotos, o sigui, fer jo fotos i que em facin fotos, perquè si mireu el meu Instagram està ple de posto, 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 posto per tot arreu. I les meves amigues m'ho diuen que jo faig molt posto. De gran jo vull ser periodista i fotògrafa. O sigui, moure'm en aquest món de... bueno, que sí. M'encanta llegir. Hi ha cops que quan no tinc res a fer em llegeixo un llibre. I si me l'he llegit ja i no tinc res més, doncs m'agafo un que ja m'he llegit fa temps i me'l torno a llegir. Soc molt perfeccionista, m'agrada fer les coses ben fetes i si no m'emprenyo amb mi mateixa i hi ha cops que ho paguen els demés. Una cosa que m'encanta i la menjaria a totes hores són les Oreo. És que m'encanten, és que, buah, no puc, m'encanten, m'encanten i les menjaria a totes hores. El meu youtuber preferit, sens dubte, és la Paula Gono i els meus amics ho saben perquè sempre estic la Paula Gono, la Paula Gono, la Paula Gono, la Paula Gono. Doncs això, però també m'agraden bastant els Around the Corner, o com es pronunci, i el Senyor Z, que és així com de fotografia. Soc com dislèxica a l'hora d'escriure, no sé per què, o sigui, en comptes d'escriure però, per exemple, escric pore, no sé, confonc les lletres, és molt raro, però, a veure, no soc dislèxica, o sigui, em passa, no a cada paraula, però sovint em passa a l'escriure. Ara mateix no tinc mascotes, tot i que he tingut dos conills, un de ma germana i un meu, després amb la meva àvia també he tingut dos conills, de molt petita he tingut dos peixos, és que tot va a dos, i he tingut també una tortuga. Em poso de molt mal humor fàcilment, o sigui, qualsevol cosa que em molesti ja em fico de mal humor i ho pago amb tothom durant tot el dia, o sigui, és algo que, no sé. M'agrada molt escriure llibres, o sigui, quan no tinc res a fer, igual que llegir, em fico a llegir això, doncs m'agrada escriure llibres i ara estic escrivint un que porto dos capítols, però és que el vaig començar fa poc i, bueno. Entre el Nesquik i el Colacao prefereixo, o sigui, mil milions de vegades, el Nesquik. Perquè a mi m'agrada la llet freda, i el Colacao amb llet freda, doncs es queda tot a dalt. I el Nesquik, doncs, es barreja millor. Entre la nocilla i la Nutella, m'encanta, o sigui, molt més la Nutella, és com més dolça i més... bueno, que sí, que m'agrada molt. El meu cantant preferit és el Ed Sheeran. Mai m'he trencat res, ni cap braç, ni cap cama, ni meu verd. Ni m'he obert el testo com a molta gent, ni la cella, ni res, i tampoc m'he operat. O sigui, no m'han operat, jo que sé, depèn de l'apendicitis. El meu color preferit és el lila, si heu vist el Room Tour, deixo per aquí dalt.
tinc l'habitació lila i plena de coses liles i lila i lila i lila i lila i lila i lila. I també m'agrada molt el rosa clar, que... O sigui, aquell que és com palo, el rosa palo, ese. De tipus de música, m'agrada el pop, però sobretot, sobretot m'agrada el reggaeton. És que és algo que m'encanta. Si necesito reggaeton, dale. Sigue bailando, mami, no pare. Acércate a mi pantalón, dale. Vamos a pegarnos como animales. Odio els professors que no saben explicar. Que te fan una explicació de 50 hores i no t'ensenyen res. És que això ho odio, perquè és com... hem perdut una classe i no he après res. Una cosa que em passa molt és que quan m'agrada una cançó, li vaig donant el replay, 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 i no paro d'escoltar aquella mateixa cançó fins que l'avorreixo. Per exemple, això m'ha passat amb la de Hey DJ. Hey DJ, póngale la música que le gusta, uno para que se mueve. M'agrada molt portar gorro. No sé per què, però m'agrada portar-la i les meves fotos de l'Instagram, el 90% són amb gorra. Això és molt raro, però, o sigui, és estrany, però si no porto collars, arricades, pulseres, deixonses, em sento, no sé, em sento rara, o sigui, sento que em falta algo, o sigui, no em veureu mai sense arricades o sense collars o sense... a la rellotge. Les meves xarxes socials preferides són Instagram en primer lloc, perquè és el que més utilitzo i això. Després, l'Snapchat, que m'agrada les caretes i això, i molts cops em diverteixo. I després també m'agrada Twitter, tot i que no estic molt activa. El lloc on vull viatjar ara mateix, o sigui, m'és igual a quin, que em saltar-me col·le o així, és Austràlia, o sigui, no sabeu les ganes que tinc d'anar a Austràlia. M'encanten els koales, m'encanten els canguros, m'encanta... O sigui, aniria en qualsevol moment. Una cosa que jo crec que per això em ve d'Austràlia i els koales i això, és que m'encanta dormir. O sigui, me puc dormir, jo què sé, 14 hores o així i tan tranquil·la. L'habitació de la casa que més m'agrada, sens dubte, és la meva, o sigui... Els meus pares molts cops em diuen, és que passes moltes hores allà tancada a l'habitació. I jo, ja, pues que és el lloc on més m'agrada, no sé, perquè és com molt meu i em sento jo molt segura, no sé. Mira. El meu animal preferit és el koala i els meus amics diran, què dius, però si és l'hipopòtam. Vale, sí, l'hipopòtam també, però és més que animal preferit, perquè en realitat no és que sigui guapo. És que... Va sortir la pel·li de Madagascar i em va agradar la Glòria i des de llavors tots els meus peluches són hipopòtams. O sigui, tinc com 50 peluches d'hipopòtams i tot això. Però el meu animal que més m'agrada és el koala. El gelat que més m'agrada és el de mango i el de Ferrero Rocher. Són els dos que més m'agraden. I quan m'agafo gelat de dos boles m'agafo mango i frambuesa. M'encanta, m'encanta, m'encanta. El meu suc preferit... És el... M'agraden els sucs naturals. O sigui, d'aquests que te'ls exprimeixen allà davant. No m'agraden els sucs embotellats, és com molt raro. Soc molt perfeccionista, això ja ho he dit, a l'hora de vestir-me. O sigui, a lo millor provo 5 conjunts per anar a l'escola. O sigui, no sé, m'agrada sentir-me a gust amb la roba que porto. I vestir com 3 hores en... què em poso? No m'agrada. Bueno, em canvio la samarreta. Bueno, ara me canvio els pantalons. Vinga, va. Espera, que aquest collar no pega. Espera, me fico un altre. Vinga, va, ciao. Vale. No m'agraden gens els pastissos. O sigui, no m'agraden. Com a molt el típic pa de pessic de taronja que fas a casa, doncs aquest m'agrada. Però els pastissos aquells que van per l'aniversari, amb les veles, la xocolata, la nata, tot, és que no m'agrada, ho detesto. La meva estació de l'any preferida és... Buah, és molt difícil això. L'hivern, perquè és el meu aniversari i és Nadal i tot això. I, bueno, ara sabreu per què m'agrada Nadal i l'aniversari, o ho diré en algun altre punt.
I l'estiu, perquè m'agrada ficar-me morena, anar a la platja, banyar-me... Lo que no m'agrada de l'estiu és que hi ha les vacances i llavors no veig els meus amics. I no m'agrada gens això. El meu signe del zodiac és Piscis. En el moment de... O sigui, en el moment de dir les coses i tot amb els amics, soc molt oberta, però oberta. Però en el moment de, jo què sé, fer una presentació a classe o així, soc molt tímida, em fico nerviosa i em quedo en blanc, no sé per què. Una cosa que no m'agrada gens, és anar sola als llocs. Els tipus de pel·lis que m'agraden, sens dubte, són les romàntiques, però també m'agraden les d'aventures. M'agrada que em regalin coses, no sé, és com que me sento estimada. Una cosa que és bastant típica de mi és que sóc molt carinyosa, m'encanta donar abraçades, petons, i les meves amigues sempre em diuen deixa ja de ser tan pesada, jo, però si només t'estic donant petons i abraçades, i me passo com 5 minuts abraçant-les i em diuen Esther, plasta, que ets un pulpo, jo, i així. Jo no sóc molt de confiança. Si jo no tinc confiança en l'altra persona, no li donaré la meva confiança, o sigui... Per donar-li la meva confiança, he de tenir confiança en l'altre. M'agrada molt més lo dolç que lo salat. Encara que també m'agrada la salat, però el dolç m'agrada molt més. No tinc gens de resistència. Si veieu algun vídeo, per exemple, quan parlo molt ràpid, és com que he d'anar agafant aire perquè me quedo sense aire. M'encanta viatjar, o sigui, quan vaig, per exemple, jo què sé, a la platja. M'encanta anar a la platja, el problema és que no m'agrada el que és el trajecte, o sigui, no m'agrada el temps que passo al cotxe. És com que, molt bé, m'estic aquí i què faig? La última cosa és que m'agrada riure molt i passar-m'ho bé. És el que més m'agrada de tot. I jo quan ric molt raro i els meus amics es riuen de mi, jo en plan, però què he fet? Que no he sentit res. I bueno, es riuen de mi. I jo, clar, com ells es riuen de mi, llavors jo ric més i bueno, fins aquí el vídeo d'avui. Espero que us hagi agradat i ara em coneixeu una mica més. I res més i fins la propera que serà la setmana que ve.